farem les galetes de Nadal del professor Pagès. Necessitem 2 llimones, un pessic de sal, 180 grams de sucre, un rovell d'ou, 250 grams de mantega i mig quilo de farina. Utilitzarem els següents estris: un recipient, una balança, un ratllador de llimona, un corró, una cullera de fusta, un pinzell, un espremador de llimones i un motllo per fer les galetes. Primer ratllarem la llimona. Un cop la tenim ratllada, posarem un pessic de sal. Després hi tirarem el sucre. I després separarem la clara del rovell de l'ou i tirarem a dins el rovell de l'ou. Afegim la mantega i ho barregem tot amb la mà. Fins que ens queda tota una pasta i llavors li comencem a afegir la farina. Ens la posem a la mà i l'anem afegint a la pasta que tenim. Fins que gairebé ja no se'ns enganxa a les mans. Llavors posem una mica de farina a la taula i posem en allà la massa. Pastem una mica més i afegim la farina que ens calgui. Un cop la tenim feta, la tapem amb un drap i la posem durant 1 hora a la nevera. Passat aquest temps, la traiem, la destapem, la posem a la taula, tirem una mica de farina perquè no se'ns enganxi la planem una mica amb la mà i la acabem de planar, fineta com de 2 mil·límetres, amb el corró. Un cop la tenim aplanada, és quan podem agafar la safata del forn, la forrem amb paper vegetal i ja estem a punt per començar a tallar les galetes amb el motlle de galetes. Les deixem amb molt de compte a la safata. Mirem que les galetes no es toquin les unes amb les altres. I un cop tenim la safata plena, l'enfornem. A 200 graus i dalt i baix, durant 10 minuts. Mentre tallem la llimona, fem el suc per poder-les pintar després. Passats els 10 minuts, traiem les galetes del forn. I les pintem amb un pinzell amb el suc de llimona. Un cop pintades,
Amb el mànec del pinzell li fem el forat per poder-les penjar. I així ens les podem menjar o engalanar l'arbre de Nadal.